Aquest projecte neix a la Universitat de Barcelona precisament des de la necessitat que teníem com a professors d'enriquir la docència amb tot això que ens estaven proporcionant aleshores ja els ordinadors i internet, és a dir, els recursos multimèdia. Per això, el primer que vam pensar a l'hora de crear llibres de text digitals és que no podia ser un llibre de paper posat a la pantalla, amb 4 enllaços i ja està, sinó que havia de ser una cosa absolutament nova, creada des de zero, pensada per l'ordinador, per fer la mateixa funció que fa el llibre de text, ajudar a ensenyar, ajudar a aprendre, però amb tot el potencial que ens proporcionen les noves tecnologies. El potencial multimèdia per incorporar vídeo, animació, interactivitat, etc. I també el potencial d'internet i de les xarxes per poder proporcionar eines, aplicacions educatives que portessin més enllà l'educació a través d'això, del treball col·laboratiu, del seguiment personalitzat dels alumnes i, en aquest últim sentit, també la capacitat de crear els nostres propis llibres de text o personalitzar el llibre per a cada alumne en funció de les seves necessitats. Hi ha eines per a cada un dels aspectes educatius, des de la comprensió lectora fins al coneixement de la ciència, que realment ens permeten per primera vegada fer coses que mai havíem pogut fer, perquè era impossible pel temps que teníem. Aquest sistema ens permet fer-ho per primera vegada. A les aules on s'estan fent servir els llibres de text multimèdia i la tecnologia, hi ha un increment de la motivació de l'alumnat increïble. Tot el professorat coincideix en que realment ha canviat molt la dinàmica que tenien, s'ha activat el procés d'ensenyament i aprenentatge a les escoles, i tot gràcies a aquest nou format, que és el que estan acostumats els estudiants, i també a tota la potencialitat que el sistema ens dona, des de la millora de l'exposició dels conceptes gràcies al multimèdia al seguiment de la feina que fan els alumnes personalitzat a través de la xarxa, a poder construir la teva pròpia seqüència didàctica, ja no només la del professor, sinó la que necessita l'alumne i, per tant, personalitzar totalment l'educació. Tot això és el que està implicant el llibre digital, una revolució que ens permet fer un pas més cap a aquesta utopia, que és la d'una educació personalitzada per a cada persona.